Toma el bicycle. Tants llocs per a observar, tants sorolls per a escoltar, cap petja a seguir, només el nostre destí. I love my bicycle. Per viure la passió, pujant i baixant pels camins de l'amor. I love my bicycle. A la nostra illa, és clar. O millor per a gaudir de tu, gaudir d'ella, com en una illa nua com la lluna, on el blau no és únic, sinó infinit, on l'arena també és sorra, i pedra, i cúdol, i roca, i on un fum de sargantanes ens envolten i s'assalten, un espai per deixar-se vèncer pel vaivé de les onades, onades d'emocions, amors i sentiments, que tanmateix ens enlairen al capdamunt del goig com ens ensorren en un clot sense nom. Un lloc perfecte per cuidar-me de mi, i omplir-me de mar, de vent, de sol, de sal, de pins i de nits de lluna plena. Un mirall on es reflecteix la bellesa de tots nosaltres i les nostres esperits inquiets. A Formentera, és clar.